Hola, en aquest vídeo anem a crear i configurar una zona inversa per a un domini local en un servidor d'Ubuntu i anem a configurar-lo amb el webmin que el tenim instal·lat en el servidor d'Ubuntu. Ho farem a través d'un client gràfic i bé. Prèviament jo ja havia arrencat les dues màquines necessàries, que són l'Ubuntu Server i el Linux Mint. I el primer que anem a fer és accedir des del client gràfic al webmin, i una vegada hem accedit anirem al menú i anirem a l'opció de servidors i accedirem a l'opció de servidor DNS Mint. Per a crear una zona inversa, el que tenim que fer és anar a l'opció de crear una zona mestra, però sí triarem l'opció d'inversa, adreces a noms, que el que fa és, a partir d'una IP, ens retorna el nom de la màquina que tenim assignada a aquesta IP. Com a nom del domini, anem a posar la IP de la nostra xarxa, que és la 192.168.100. No posarem l'últim dígit perquè aquesta va ser l'adreça de creació del domini. Com a servidor mestre anem a posar el nom del nostre servidor DNS i qualificarem completament el nom. També posarem una adreça de correu, que també serà la que hem triat també quan hem creat la zona directa. Bé, afegirem un registre de DNS per al servidor mestre i crearem la zona. Bé, així ja ens notifica que ha creat la zona i efectivament ha afegit el registre de recursos per al servidor de noms. El que anem a fer el primer de tot és editar el fitxer de registres de la zona i afegirem en principi únicament dos registres de recursos. Un per a la màquina servidor, que serà, i el posarem en ordre invers a l'habitual, que serà 254.168.192. I afegirem també el nom del domini, que serà el inaddr.arpa. Qualificarem completament el nom i afegirem el tipus de registre, que serà un registre PTR i que estarà assignat al nostre servidor. Havíem posat, també qualificarem completament el nom i havíem triat com a nom de domini tal qual, nomdomini.org. I el que anem a fer també és afegir un registre de recursos per al nostre client gràfic, que havíem assignat en principi una IP fixa, que era la 1. També afegirem el nom del domini, que serà el inaddr.arpa, i també serà un nom completament qualificat. El tipus serà també InPTR i li assignarem el nom de la màquina client en aquest cas. També qualificarem completament el nom. Comprovem que no ens hem enganyat al teclejar les adreces i els noms. La 100, la 254, que assigna a l'Ubuntu Server, i la 1, que assigna al Mint. Bé, guardarem els registres i podem també fer la comprovació de que no tenim cap error a l'hora d'escriure els valors. Bé, pareix que està tot correcte. Ja veiem com ens ha assignat ja ens ha posat que tenim un registre servidor de noms i dos d'adreces inverses. Bé, una vegada assignat els valors, el que vaig a fer és
reiniciar el servei DNS en el servidor per a veure que efectivament no dona cap error. Reiniciarem el servei amb l'ordre sudo service bin nou restart i comprovarem que estiga tot correcte. Pareix que el servei està correctament instal·lat. I bé, el que vaig a fer és comprovar que els registres realment estan ben posats i que fa la resolució inversa. Per a comprovar-lo, utilitzarem l'ordre dig-menchix i especificarem la IP que volem que resolga i que ens ha de retornar el nom de la màquina que té assignada a aquesta IP. Ho faré primer des del servidor i efectivament ja veig que ens retorna el nom de la màquina. Ens notifica que efectivament tenim un registre de recursos PTR amb el nom de la màquina, en aquest cas de l'Ubuntu Server. I vaig a fer el mateix per a comprovar la màquina client que tenia l'adreça 192.168.100.1 i també ens tindria que tornar efectivament el nom de la màquina, en aquest cas client, que és el Mint. Bé, una vegada veig que des del servidor podem funcionar correctament la resolució inversa, vaig a fer el mateix des de la màquina client. Obrirem un terminal també i vaig a fer les mateixes comprovacions. Comprove el servidor i veig que efectivament me retorna el nom també correctament i ara vaig a comprovar també la resolució inversa per al client gràfic i també veig que efectivament me retorna el nom correctament. Bé, aquesta seria la instal·lació i configuració d'una zona inversa per a un domini local que d'alguna forma el nostre Ubuntu Server al tindre el servei DNS instal·lat resoldrà efectivament aquests noms. I bé, ja ens veurem al proper vídeo.